El Centre Tecnològic Beta de la Universitat de Vic s'ha sumat a la iniciativa internacional Science for Ukraine. Aquest projecte pretén ajudar els científics ucraïnesos que han vist la seva carrera truncada per la guerra. A Vic són 3 els científics ucraïnesos que han tingut l'oportunitat de seguir amb la seva carrera. Són Mykola Kharitonov, Svitlana Mykolenko i Lyudmila Firushka. Tots 3 ja s'han pogut establir a Osona, tenen allotjament i feina i ara volen aprofitar l'oportunitat. Per nosaltres és una oportunitat molt bona de comptar amb de moment 3 persones amb un currículum i una experiència molt bona en l'àmbit de les tecnologies alimentàries i estem aquesta setmana treballant, reunint-se amb tots els responsables de projectes i de caps d'àrea de tots els diferents grups de treball que tenim al centre per anar encaixant la complementarietat del seu coneixement amb el nostre. Ells han treballat molt en temes de sòl, en temes productius, en indústria agroalimentària. I was thinking what I can do in my age, for instance. I was thinking that first of all I am a scientist and I can be more useful, and this suggestion, information was very nice to be here to think how I can make offer to develop some scientific approach. In my city, I do not have relatives, so I have been living for 1 year alone, I would say, and I do not have kids. I'm a free person, but still I have a lot of friends in Ukraine because I was involved in different social activities. I'm a salsa dancer, bachata, Argentinian tango, English classes, also research activities, so a lot of people, and still my heart is still with Ukraine and with Ukrainians. It hurts. My main goal to be in the safe place during the war and continue, or at least try to continue to work. Tots 3 provenen de les universitats de Dnipro i Odessa, 2 ciutats que han estat al centre del protagonisme bèl·lic. Són experts en els camps de la sostenibilitat i l'agroalimentació, que són els principals marcs d'investigació del Centre Beta. Tots 3 van haver de fer un viatge d'entre 3 i 7 dies per fugir del seu país i esperen poder ajudar molt a les investigacions del Centre Beta amb la seva experiència. En el cas de Kharitonov, fa relativament poc va fer un Erasmus a Catalunya. Dels 3 casos, el primer que es va posar en contacte amb nosaltres ja era fora del país, havia sortit a través de Moldàvia i es trobava a la República Txeca quan va contactar amb nosaltres, i els altres 2 encara eren a la Universitat de Dnipro i hem hagut d'anar fent el seguiment de tot el seu procés de desplaçar-se per dins del país i de sortir, i van poder sortir per Hongria i des d'allà l'endemà mateix els vam facilitar un bitllet d'avió perquè poguessin venir, i de fet van arribar diumenge passat. So it was maybe the longest travel in my life because it was not usual one travel, it was an evacuation actually. In Dnipro, at the beginning, I spent 26 hours in trains. It was evacuation trains with a lot of people, children, infants, no WC at all, total darkness in the night, and we were not allowed to use even phones, not to be appealing for rockets, like for this purpose. El desig de tots 3 és poder tornar al seu país per poder desenvolupar la seva tasca científica i, sobretot, començar el més aviat possible la reconstrucció d'Ucraïna.